El Consell de Mallorca acusa la seva expresidenta Maria Antònia Munà de deslleial amb la institució per haver aprovat la venda de Can Domenge a la promotora Sacresa. El mateix diu dels exconsellers Nadal, Vicenç i Flaquer, quan a l'escrit d'acusació de la Fiscalia s'hi considera Munà com qui va donar les ordres sobre l'operació que previsiblement anirà a judici. Els advocats del Consell de Mallorca qualifiquen de conducta malversadora la dels seus exmàxims responsables polítics en la venda de Can Domenge. Munà, Nadal, Flaquer i Vicenç són acusats pels representants legals de la institució insular de deslleials als ciutadans i es demanen 9 anys de presó per hom per delictes de prevaricació, malversació, frau a l'administració i revelació de secrets. Quant a l'escrit de la Fiscalia, els fiscals anticorrupció defensen que la cúpula del Consell de Mallorca va fer veure que prenia una decisió política sobre Can Domenge quan, realment, ja s'havia decidit que el beneficiat en fos la promotora catalana Sacresa. Sobre el paper de Maria Antònia Munà, s'assenyala que ho va supervisar en tot moment, tot i estar de baixa per malaltia. Així mateix es diu que va ser Munà qui va donar les ordres pel polèmic concurs als altres consellers. La Fiscalia demana 6 anys de presó per cada un dels principals acusats.